Un judici popular bàsicament seria un espai de trobada de diferents sectors, persones, col·lectius, que es troben fonamentalment per valorar, per enjudiciar una situació, un cas, una problemàtica que hagi sorgit en un determinat context, enfront de la qual el sistema institucional, l'Estat, l'ordenament jurídic, no dona respostes. I no dona respostes per diferents motius, per lentitud del sistema judicial, per inoperància, perquè tampoc el propi dret té previstes respostes concretes davant de situacions que no són contemplades com a delictes, per exemple, o com a infraccions, però que socialment es consideren que afecten a la vida de les persones i es vol donar una resposta.